senzillament se'n va la vida i arriba com un cabdell que el vent desfila i fina. I som actors a voltes, espectadors a voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren paper. Bona hora, avui comencem el curs, aquest curs 2023-24, de llegir el teatre, amb la lectura i la tertúlia d'Un dia, de Mercè Rodoreda. Un drama en tres actes, escrit l'any 1959 i estrenat al Teatre Grec de Barcelona l'any 1993, dirigida en aquell moment per Calixto Vieito. Mercè Rodoreda i Gurguí, nascuda a Barcelona l'any 1908 i va morir a Girona el 1983. El vincle de la Mercè Rodoreda i el teatre prové de ben menuda. L'avi Gurguí, un coneixedor i admirador de Jacint Verdaguer, també redactor de la revista Renaixença i l'Arc de Sant Martí. Els pares amants de la literatura i el teatre, de fet, ells dos es van conèixer fent teatre i varen ser alumnes de l'escola Adrià Gual d'Art Dramàtic, que després fou l'Institut del Teatre. Per tant, la petita Mercè s'empastifa de teatre a casa, també anant a veure teatre i llegint-lo. Diguem que la seva inclusió en la literatura és a partir del teatre. Fins i tot a l'any 1935 escriu una primerenca obra de teatre i es presenta als Premis Ignasi Iglésies. Ja de més gran, la seva relació amb aquest gènere esdevé de forma intermitent. És una manera d'escapolir-se. Ella mateixa diu que escriu teatre quan necessita desconnectar, airejar-se d'escriure novel·la. Avui us proposem la dramatúrgia, com he dit, Un dia, que és el germen literari de la novel·la Mirall trencat, que va publicar 15 anys més tard. Un dia és un text farcit de símbols, de misteris, de drames, que de segur en la tertúlia anirem descabdellant i comentant. L'esfondrament d'un país, d'una família, d'una casa, d'un jo. Un viacrucis sagnant que Rodoreda va narrant concisament a partir dels objectes, motius, que es van trobant a la casa degut al seu desballestament. Pèrdua, derrota, destrucció, oblit, un munt de records tristos, refractaris, que els personatges no poden explicar per ells mateixos i el que fan és servir-se d'aquests objectes per poder verbalitzar l'esdevenir decadent que els hi ha tocat viure. Les persones podem oblidar, però els objectes ens obliguen a memoritzar, a recordar, a enyorar, fan resistència a un passat, són el fantasma de la vida i ens fan rememorar el viscut. Així mateix, el suïcidi. El suïcidi dels joves, un altre fet que impedeix la desaparició del record. Ambigüitat entre la vida i la mort. L'existència i l'absència. En definitiva, el segell de l'univers de Rodoreda, en aquesta delícia de peça teatral, Un dia. Aprofundim en l'imaginari de la Mercè Rodoreda i que posem-nos en les tenebres pregones de la seva essència literària.
llegim teatre. Llegim i comentem un dia. A reveure.